La Vall d'Aran és la comarca més septentrional de Catalunya amb 620 quilòmetres quadrats i 7.100 habitants. És l'únic fragment de Catalunya que mira cap a l'Atlàntic. La seva capital és Viella. La vall, de bellesa singular, és coneguda habitualment com la Suïssa catalana, pels boscos d'avets, pels prats de vegetació densa, per l'aprofitament ordenat del terreny i per la calma, l'ordre i la qualitat de les coses. Malgrat que s'ha convertit en un important indret turístic i en un dels principals centres d'esports d'hivern de la península, la Vall d'Aran ha conservat una unitat arquitectònica completa, admirable, amb cases amb mansardes, allunyada del desgavell i del deliri arquitectònic d'altres zones del país, tal com ja va escriure Josep Pla o com va fer dir el poeta Maragall. I em vaig trobant tan bé en allà entremig, i em va invadint com una immensa pau, i vaig sent un tros més del prat suau, ben verd, sota d'un cel ben blau. Montgarri, situat a 1.550 metres d'alçada, és el centre espiritual més important, perquè en el santuari hospital s'hi venera la Mare de Déu de Montgarri, patrona de la Vall d'Aran. El Pla de Beret és l'única zona de la Vall d'Aran que mira cap a la Mediterrània. Tradicionalment, ha permès als aranesos practicar la transhumància sense haver de sortir de la vall i encara rebre visitants francesos. Actualment, els esports de neu i d'aventura hi han obert noves perspectives.
Baqueira hi destaquen els xalets de muntanya i les estacions d'hivern. Al desembre de 1964 s'hi va inaugurar el primer teleesquí de la vall. Avui és una estació de fama mundial tant per la qualitat de serveis com per la quantitat de neu i per la vida social que s'hi genera. Tredòs és una de les poblacions que formen el municipi de Naut Aran, o Alaran, creat el 1968 per la fusió d'antics municipis que es comuniquen per la carretera que va de Viella a Esterri d'Àneu. Bagerga és el poble més enlairat de la vall. Salardú és la capital de l'Alt Aran. La vila té un nucli antic centrat en la plaça Major, amb alguns casals del segle XVII. Hi destaca l'església parroquial de Sant Andreu, romànica de transició dels segles XII-XIII. El nom d'Arties procedeix del mot basc Bartia, que vol dir pla entre dues aigües. Conserva diverses cases senyorials, entre les quals destaquen l'anomenada So de Paulet i la casa d'Esportolà, bressol del llinatge dels Portolà, un membre dels quals va colonitzar Califòrnia al segle XVIII. Les comunicacions amb Catalunya es van completar el 1948 amb la inauguració del túnel de Viella, que s'havia començat el 1924. El fet que el 1944 la vall hagués estat atacada pels maquis, resistents contra les tropes franquistes, en va accelerar l'acabament de les obres. Viella ha estat tradicionalment el centre indiscutible de la comarca en tots els aspectes i s'ha convertit en una de les 3 places fortes de la vall. Aquí s'hi efectuaven les cerimònies d'insaculació i jurament dels càrrecs i oficis de la vall i s'hi celebraven els consells generals. L'edifici més interessant és l'església parroquial de Sant Miqueu de Viella, amb una portada característica de la transició del romànic al gòtic dels segles XII al XIII. En el seu interior guarda peces de gran valor històric i artístic, com la pica baptismal i el Crist de Mijaran. El desenvolupament turístic modern ha dotat la vall de 8.000 llits. Entre altres establiments hotelers prestigiosos, destaca el Parador de Viella.
Seguint el curs de la Garona, una sèrie de petites poblacions conserven notables esglésies romàniques amb coberta de pissarra tan típica de la vall, alhora que també mantenen la tradicional arquitectura civil ben lligada a un entorn natural prodigiós. La Vall d'Aran té una llengua pròpia derivada del gascó, l'aranès, i una història particular disputada entre el comtat occità de Comminges, la Ribagorça, Aragó i Catalunya. No és fins al 1381 que queda definitivament lligada a Catalunya, conservant, però, autonomia jurídica i administrativa. Arres de Jos. Arres de Sus. Aquestes dues poblacions comparteixen l'església, exemple típic d'un passat medieval amb usos comunals. Les, quasi a la ratlla de França, ha estat famosa per les seves fonts termals d'aigües sulfuroses des de l'època romana. En època ben recent, el balneari es va haver de tancar quan es van estroncar les deus. El poble de Canejan, dalt d'un esperó que domina la vall de la Garona, és el darrer de la vall abans de lliurar la Garona a terres franceses. Els seus paratges pintorescos acullen una fauna rica en cabres pirinenques. Una de les danses típiques de la vila és el son trincat. Les excursions per la muntanya, els esports d'aventura, la caça i la pesca i els esports de la neu, a més de la gastronomia i de l'art i de la cultura araneses, fan de la vall una veritable Shangri-La dels Pirineus. Mossèn Josep Condó, Sant Beat, un dels poetes de la vall, en la seva poesia «Ei era Val d'Aran», ja ens deia «Ei era Val d'Aran».
Era ribera més polida de tot el Pirineu. Quan se metera pella naua, e vera, no hi ha renta polit de just del seu.